començarem a revisar, que he fet el DAX aquesta setmana curta, però que ens ha deixat algunes ocasions. Anirem ràpid a analitzar-ho a un minut. Bé, començarem pel dimarts, perquè aquesta setmana no hi havia mercat dilluns, va ser festa, per tant, bé. Bé, veiem que la pre ens va deixar aquest moviment així una mica alcista, i amb l'obertura veiem que ens va quasi baixar al nivell d'obertura de les 8, d'acord? Un cop fet això, va pujar i ens va igualar màxims, va rebotar aquí amb aquest volum de la pre i va començar una pujada, no? El tema és que aquesta pujada, com veiem, no ens dona molta possibilitat de poder entrar. És bastant cansada, no hi ha cap retrocés clar, per exemple, en aquest nivell d'aquí, que podria haver sigut interessant. Per tant, aquí és bastant descartat. A més, aquí el mercat es frena, es condensa, es frena. Aquí hi havia una zona forta superant, necessitava volum. I al final, quan el mercat no pot passar per una zona i haver consumit tot el temps del món aquí, el que acaba venint és una correcció a tot aquest moviment, per començar, i després no poder continuar cap amunt. O sigui, quan no hi ha més força de la demanda, ha de vindre l'oferta. Veiem que després la demanda ens demostra amb un ABC que no existeix, i torna a treballar a l'oferta sense cap problema. Per mi aquí hi ha fora d'horari de mercat, per tant, per mi hi ha no res aquí, d'acord? Bé, continuem, veiem que a aquestes hores va tindre els seus moviments, correcció a tot aquest moviment previ, un nou mínim aquí. Bé, per mi en aquestes hores no hi soc, tot i que veig que potser es van poder aprofitar algunes ocasions, d'acord? Aquí ja estàvem a la tarda, a la tarda comença un moviment completament baixista, bé, aquí veiem que hi ha hagut tres segments, el que passa que són molt verticals, forts, d'acord? Hi ha hagut tres segments forts, com es diu això? Amb la seva pròpia correcció en A, B i en C, ha anat a parar contra el primer segment. Clar, un segment tan vertical ha de corregir bastant, amb la mateixa verticalitat, s'espera, i veiem que ens fan un nou mínim que amb prou feines ja es menja l'anterior. És bastant... O sigui, hi ha ocasions millors, no?, parar. Tot i això, bé, es podia fer aquesta. Un cop sí que ja ha fet aquest mínim, aquí ja s'ha d'anar molt de cuidado, veiem que amb prou feines ja arriba a baixar fins aquí. El mercat se gira, ens està marcant aquest lateral aquí, poc que digui, jo per les tardes ja no hi soc, ho he comentat 1000 vegades, però bueno. D'acord? Doncs estem ja a dimecres, aquesta setmana vaig amb lo de la festa una mica així, Bé, veiem que hi ha hagut un moviment completament baixista, ja només en l'obertura, en la preobertura, d'acord? Un cop arranca la pre, un cop arranca l'obertura, veiem que surt el preu disparat amunt, sembla que ens faci el test aquí, però això s'ha d'anar molt de cuidado, veiem que al final el preu torna a endinsar-se cap dins, hem d'esperar moviment, hi ha moviment, a mi no em queda molt clar que superi això amb prou ganes. Pot ser que algú es fiqui aquí llarg, fins en aquest cas en aquesta zona, aquí això és un plus, però s'ha d'anar amb molt de cuidado, veig que... veiem que un cop superat això, no s'ha de confiar molt en aquest llarg ja, pel moviment que portàvem,
i tot i això acaba d'haver-hi un retrocés d'aquí fins aquí baix. Val? En si és aquest volum d'aquí, o sigui, encara ni se l'ha menjat ni res, per tant, bueno, si algú va entrar aquí com a impuls i retrocés a tot aquest impuls, doncs veiem que més o menys va arribar a màxims. Val? Llavors el preu ja es queda bastant lateralitzat, per tant, per aquí ja no buscar molt més. La veritat és que quan aquesta setmana l'estàs veient així fora de pantalla, doncs, sembla que tingui més claretat el moviment i la veritat que en viu costava molt més agafar aquests moviments. No? El preu oscil·lant així, en pocs volums, doncs, feia tot una mica més complicat, d'acord? Després veiem a la tarda, doncs, va tindre un moviment així alcista, però tampoc ni uns retrocessos prou clars per poder-nos pujar a damunt. No? Per tant, com a mínim a un minut, potser com aquí veiem, val? Potser això en 3 o 5 minuts, val? Veiem una correcció prou gran per agafar, però clar, estem parlant d'un minutatge més gran, això són stops més grans, etc, d'acord? Vale. I amb això acabaríem dimecres. Anem cap al dijous. Bé, de fet, aquesta setmana hi ha hagut dies que no he pogut estar, hores que no he pogut estar, o sigui que ha sigut una mica caos, però bueno. Bé, el dijous veiem, això és el moviment de la pre, una mica baixista, sobretot a les 9 en el moviment ens està marcant bé el terra, que posteriorment acaba trencant. Val? No em convenç molt perdó, la forma que té de trencar-ho. Veiem aquí com van anant fent aquesta oscil·lació, no? Després sí que ens fa un bon mínim, que el puja a testejar el volum de les 9, aprofitable, val? Que ens fa aquest B que ens l'iguala al terra, aquest C, i aquest impuls cap aquí. Val? A mi entrar aquí no m'agrada molt. Si algú va entrar després en aquest punt, ja en aquest retrocés, val? Això per mi ja és una altra cosa, tot i que bé. I per mi doncs, se podia aprofitar aquest d'aquí, no està malament. Val? Sé que hi va haver gent que va aprofitar aquest d'aquí. Jo torno a... Sento fer-me pesat, val? El faig una mica més gran cap aquí perquè es vegi, però vull que quedi clar el patró una mica aquest que vinc comentant, que quan hi ha compres i el B queda per damunt de compres, val? I a més en rechaç sempre s'ha d'anar a buscar, sempre anirà a buscar un C. Val? Aquest C pot ser pla o pot ser més llarg, val? I més extès. Val? Aquí veiem que hi ha un volum molt constant, per tant ja estan fent alguna cosa aquí. Sembla que sigui pressió de l'oferta, però és que fixem que quan baixa totes aquestes veles d'aquí, tot això, i aquesta zona de congestió d'aquí té bastant de volum, per tant aquí estan fent alguna cosa. I quan el preu vol tornar a anar-hi, veiem que aquí, quan hi vol tornar a anar, algú fa, però aquí ja no, es queda per damunt de la zona de compres. Si això és un A, això és un B i això és un C, que després va estar dilatant aquí i se'n va anar cap aquí, o sigui, va buscar tot aquest moviment, desfer-lo, aquí va estar consumint temps, no hi havia oferta ja, a mi això em va cantar bastant, aquesta acumulació d'aquí, i veiem que aquest B, si això és un B, es queda per damunt i a més és rebutjat i en volum sobre de compres. Per tant, això és que aquí estan havent-hi compres, llavors el preu tenia que girar cap aquí, com a mínim a buscar un retrocés a tot aquest moviment. No? Doncs bé, jo ja fa temps que vinc explicant que l'estan utilitzant molt, es pot aprofitar. Posteriorment, quan van a buscar aquest C, això és vist a un minut, potser és així, no? En 3-5 minuts potser es veu millor que això és una correcció a tot aquest moviment, perquè traiem molt de soroll de les veles amunt i avall, val? I potser això era l'A amb stem frame, això és el B, això és un C i això és el trencament. Val? Per això no sempre s'ha de ser esclau ni ser un taliban, que dic jo, dels time frames. Sí que, evidentment, quan tu veus amunt, doncs, predeixes una mica que en 2-3 minuts tot això d'aquí se t'elimina i passen a ser 2 o 3 veles d'un color vermell o més curt. Vale? O sigui, si no ho tenim, com a mínim sí que podem predir que aquests moviments es veuen millor en un time frame major, d'acord? I, bueno,
Jo aquí estic fora de mercat, però aquí em sembla una frenada bastant bèstia, no? Jo crec que el preu després es va quedar congestionant aquí, es va superar, val? Aquesta zona, i clar, evidentment, amb la comprada que vam fer aquí i la comprada de fer aquí, després què ha passat, no? Que comença a pressionar demanda, val? A mi aquesta encara em sembla bastant precipitada, val? Perquè ve a buscar aquesta vela d'aquí, són 15 segons, es pot entrar, etc. Aquí ens està fent un doble sostre, però després potser ja comencem a tenir alguna oportunitat més clara de que ens vinguin a buscar volums anteriors, val? Bé, jo estic fora a aquestes hores, no em canso de repetir-ho, per tant, res per mi, vale? 15:30, doncs res, obre Amèrica i podem veure la tarda que tenim, no? Doncs aquest és un dels exemples pels que no estic per la tarda, val? I anem ja avui, que no hi he estat, per tant analitzaré avui ara així en directe, però estic veient que no molt a dir, val? Veiem que han obert aquí, jo aquí tenia marcada una zona forta, val? Per tant veig que li hem fet bastant cas en aquesta zona d'aquí. 9 del matí, baixa, vale. Veig que ens han marcat un lateral ben bo, val? Aquí tornem a veure el mateix que he comentat abans, tot el que en aquest cas hi ha hagut bastanta compra, ni que només dues veles, o sigui, no ha sigut tanta congestió, però sí que quan tornen a baixar cap aquí, directament és rebutjat sobre compres al preu, i a més no una vegada, sinó dos, no? Amb un ABC. En si, això, clar, quan és lateral ho acostumen a fer bastant, no? Llavors, bueno, aquí també tenim el mateix, frenada a dalt, testeig a les compres, les ventes en aquest cas, i el preu giro, o sigui, llegint bé el mercat te'n dones compte, no? del que estan fent. El tema és que si has d'aprofitar una d'aquestes oportunitats, se't poden ajuntar amb una zona forta millor, i mai ser el primer en girar-lo, no? O sigui, girar-lo aquí dalt és una tonteria, girar-lo aquí perquè veus que estan lluitant contra les vendes d'aquí dalt i no tenen cap força, no hi estan anant, i aquí ja ha fet un primer indici d'oferta, ho tenim una mica més clar, i com a mínim ens podem arriscar d'una altra manera, no? O podem tindre més possibilitats, d'acord? Bé, el lateral jo crec que queda bastant clar, veig que després han tornat a atacar mínims, no sé com ha quedat el tema, vale, veiem que els mínims també novament, i veig que a la tarda, doncs, 3/4 del mateix, val? Marcant novament el lateral, no molt a dir, no em convenç, ja només per com dibuixen les veles fatal, no? Ara, tornem a tindre el mateix, val? Arriben aquí dalt, frenen i després es queden lluitant contra les ventes, no? Bueno. Crec que molt més a dir no tinc, vale? Sento els problemes que hi ha hagut avui amb la sala, hi ha hagut algun problema, hi ha hagut de parar el vídeo per poder tornar a deixar entrar la gent, no sé què ha passat, molt bé, ho sento, val? I res, setmana curta, setmana analitzada, no molt més a dir. Crec que no hi ha hagut ocasions així molt clares i res, val? Després es podia arriesgar, sí, val? Hem dit diverses situacions on es podia arriesgar, es podien prendre algunes operacions, però en total tampoc, si és una setmana que algú no ha operat perquè no ha volgut arriesgar, no ha vist el mercat prou clar, etc, no passa res, val? Doncs res més, no molt més a dir, que tingueu un bon cap de setmana i res, ens veiem la setmana que ve. Vinga, adeu!